Finalment hauríem de parlar de la funció de designació, per la qual ens referim als objectes del món, posar en marxa aquesta funció bàsica del llenguatge, que és assenyalar, per assenyalar un objecte, una referència. És la manera en què, en sentit lingüístic, ens posem en relació amb el món, perquè les paraules són referents del món. Són signes, símbols, amb els quals nosaltres podem assenyalar, designar el món. Bé, continuant amb aquesta relació entre el pensament i el llenguatge, doncs és un assumpte de certa controvèrsia perquè ha originat diverses teories que podem resumir en tres grans famílies. La primera seria aquella que formula que el llenguatge depèn del pensament, que el pensament està abans que el llenguatge, perquè en el pensament hi ha les estructures prèvies que després determinen el llenguatge, permeten construir la nostra capacitat de parlar. Bé, això, aquí ja hem de parlar d'estructures innates que ens serveixen per construir les bases per al desenvolupament del llenguatge. I a través després, amb el llenguatge, podrem interpretar la realitat. La teoria innatista és l'aplicació del naturalisme, aquell de què havíem parlat, no sobre el principi de la significació, sinó més aviat en la teoria del desenvolupament del llenguatge. És a dir, que contén amb elements innats previs al llenguatge que portem a dintre, que heredem genèticament com a espècie i que podem i que fem servir per poder aprendre a parlar. Ara bé, aquests elements estan aquí, estan a la nostra ment, en l'estructura de la nostra ment, però no poden desenvolupar-se si la nostra persona no madura al voltant d'altres persones. És a dir, que per poder aprendre a parlar ja tenim les estructures prèvies, però necessitem aprendre a parlar per imitació. És a dir, que la teoria de la significació es manté en aquest sentit convencional. No podem aprendre el significat de les paraules si no és per la designació que els donen les altres persones, els parlants. Sí que hi ha un naturalisme previ en el sentit de que aprenem a parlar perquè tenim les estructures prèvies per fer-ho, però sense la manifestació de la convenció social sobre el significat de les paraules no podríem aprendre la llengua que parlem, la nostra llengua materna. L'altra teoria que interessa en aquest sentit seria la que parlaria de que el pensament depèn del llenguatge. Bé, aquesta teoria està vinculada al culturalisme i en poques paraules ve a dir que les llengües amb la seva estructura gramatical particular, doncs poden servir per fer que les persones que les parlen tinguin una concepció del món concreta i vinculada a aquesta forma de parlar. Clar, això es va desenvolupar a partir del fet que els primers investigadors europeus van analitzar les llengües exòtiques, les llengües que no són properes a les formes lingüístiques que hi ha a Europa. Un dels primers en adonar-se'n d'aquestes diferències va ser el naturalista Humboldt a finals del segle XVIII i a partir d'ell, doncs, els estudis culturalistes han mostrat que algunes cultures, la seva manera d'entendre el món està condicionada per la seva llengua, per les estructures
gramaticals de la seva llengua, per les estructures morfològiques. Per exemple, entre les Hopi, i això és una investigació que va fer Worf, un investigador que va estudiar les cultures dels indígenes nord-americans, entre ells els Hopi, doncs la llengua Hopi té, al contrari que les llengües europees, un predomini de verbs sobre noms. Aleshores, aquest predomini de verbs sobre noms ha condicionat que és una llengua on predomina l'acció i a la vegada la concepció del món dels Hopi també està diguem-ne que tocada per aquesta característica lingüística, no? El seu predomini d'acció sobre noms. Finalment, hauríem de considerar que, bé, això, aquesta diferència d'entendre el món ens podria donar grans dificultats per entendre'ns entre cultures que estem molt distanciades lingüísticament, no? La idea del lost in translation, no? O també és dit solipsisme lingüístic. Ens podem entendre amb gent que parla llengües molt distants de la nostra i per tant la seva concepció del món és molt distant de la nostra. Bé, hi ha qui pensa que no, que això obre un abisme entre cultures distants i llavors dificulta que puguem trobar un marc comú per entendre'ns. Bé, els naturalistes, com passa amb Chomsky, o Piaget mateix, els que pensen que en la nostra ment hi ha unes estructures prèvies que serveixen per després construir el llenguatge, i aquí Chomsky és un dels principals col·laboradors d'aquestes idees. Diguem-ne que dirien que no, en última instància no hi hauria aquesta separació abismal, perquè en realitat compartim estructures comunes, molt senzilles, però que fan que tots tinguem una base que és semblant. Encara que les gramàtiques particulars de les llengües siguin molt diferents, en el fons totes les gramàtiques tenen un element universal, uns pocs elements universals que compartim, de manera que això serviria de pont entre llengües molt distants. Bé, una altra teoria diguem-ne que vincularia la relació entre el llenguatge i el pensament seria aquella segons la qual el llenguatge i el pensament són idèntics. És a dir, que no hi ha cap tipus de relació perquè són la mateixa cosa. El pensament és paraula i només es pot manifestar mitjançant la paraula. De manera que no es pot suposar que hi ha cap mena de pensament pur independent del llenguatge.